Avui us volem explicar també una iniciativa que busca motivar els presos per la seva reinserció. I una bona manera de fer-ho, sens dubte, és l'esport. S'està fent una cursa en què participen presos de Brians 2 i de Lledoners. És un recorregut aquí al Teniu de 50 quilòmetres que es farà en 2 dies. A les 10 del matí sortien uns de Brians 2 a Sant Esteve Sarrovires, els altres des de Lledoners a Sant Joan de Vilatorrada. S'han de trobar tots al monestir de Montserrat avui. Veiem per on són, per on estan en aquests moments, per on van. Agustí Forner, endavant, tu els segueixes. Doncs sí, estem gairebé, si fa no fa, a 1 quilòmetre del monestir, en plena muntanya de Montserrat. I estem aquí perquè estan a punt de passar els 5 interns i 6 educadors de la presó de Lledoners, que són els primers que arribaran. Els podeu veure al meu darrere, ja estan arribant. Ells seran els primers en arribar i d'aquí una estona es calcula que cap a les 3 de la tarda arribaran els 6 interns i els 6 educadors de la presó de Brians. A Brians, precisament, va ser on va néixer aquesta idea, aquesta cursa. Va néixer fa gairebé un any i porten un any entrenant-se. Han fet fins i tot 10 sessions fora del centre penitenciari, cosa que, segons els interns, els hi ha anat molt bé. I per què va néixer la idea a Brians? Doncs perquè una de les educadores era aficionada a la muntanya i també a les curses i es va posar a la barretina fer aquesta cursa. La idea dels educadors és que això els hi va molt bé als interns perquè els trenca la rutina d'una vida que a la presó, sens dubte, és molt dura. I també amb ells, els interns, és tot un repte que els serveix per plantejar-se objectius que els fan oblidar també aquesta vida tan dura. Els prepara, a més, segons diuen, per reintegrar-se a la vida en llibertat, que per la majoria arribarà en poc temps. I atenció, perquè aquí parlem no pas d'una competició, sinó d'un repte solidari. És a dir, l'important no és que arribi un abans que els altres, sinó arribar tots alhora. Nos ayuda mucho también para lo que llevamos tiempo ahí cerrado, que podamos ver también la luz de día, ciertos días, ¿me entiendes? Muchos ya estamos decididos que después de esto pues sigamos corriendo y sigamos apuntándonos a cursos y a eventos como estos así que se realizan. Quan surtin fora, que estiguin en llibertat, les activitats esportives, l'oci, la implicació en un grup els pot ajudar a portar una vida en llibertat que els allunyi una mica de la situació que els ha portat aquí. El boca a orella ha fet que aquesta activitat anés per totes les persones de Catalunya que ara ho estan reclamant. Com dèiem, avui acaba la primera etapa aquí al monestir, demà segona etapa. Els interns de Lledoners els portarà fins a Brians 2. Els interns de Brians els portarà fins a Lledoners. I allí ja podem assegurar que els esperarà tota una festa.